María Vargas és investigadora de l'Institut d'Enginyeria d'Aliments per al Desenvolupament i va ser reconeguda en 2019 com una de les més influents del món al seu àmbit. Per a celebrar el Dia de la Dona i la Xiqueta en la Ciència, Maria ha vingut al laboratori amb la seva filla Júlia, que amb tan sols 4 anys ja mostra curiositat per la ciència. És una xiqueta molt desperta, molt curiosa, li agrada molt participar, i la veritat que tenia moltes ganes de vindre al laboratori, perquè jo sempre li dic, me vaig al laboratori, me vaig a treballar, i ja no sap molt bé el que faig. Tenim una futura científica? Júlia, aleshores, tu què voldries ser de major? Científica. Sí? I coneixes a moltes científiques? Sí, a Ada i a tu. A Ada i a mi? Ah, molt bé. Júlia, tu i xiquetes com tu sou el futur. Feliç 11F! Thank you.